La iniciativa Jo Cuino en Català us vol presentar una nova proposta. On? Al YouTube, Instagram i Facebook. Amb quina finalitat? Són dues. Primer, mantenir el català a la plataforma. Segon, tenir un espai de producte i cuina tradicional catalana. Com? Doncs voltant. Voltant per tot el nostre territori. Senyores i senyors, us presentem Comarques al Plat. Un viatge gastronòmic per cadascuna de les nostres comarques. Recordeu, cada mes pujarem vídeos al YouTube dedicats a la gastronomia d'una sola comarca. Quan comencem? Doncs aquest febrer. Per trobar-nos, cerqueu al YouTube Comarques al Plat. Us esperem!